Hola, buenas tardes. Vamos a dar inicio a la charla El aprendizaje servicio como herramienta de promoción de la Agenda 2030 a cargo de Óscar Chiva Bartoy. La universidad debe dar respuesta en clave de responsabilidad social a la formación integral del alumnado. Esta formación debe comportar valores de sostenibilidad, equidad, justicia y responsabilidad cívica y ciudadana, con el fin de proporcionar un sentido de identidad a lo que somos como personas y a los valores que nos identifican y a los valores que nos resultan relevantes. Así, en las líneas de gobierno 2022-2026, la Universitat Jaume I contempla la propuesta del impulso del aprendizaje-servicio, dándole cobertura y reconocimiento institucional. Para ello, en el marco del convenio con Generalitat Valenciana de 2022, se realizó un estudio diagnóstico sobre el nivel de implantación del aprendizaje-servicio en nuestra universidad. En este estudio participaron 193 docentes y este hecho permitió visibilizar que el APS ya es una iniciativa docente que se ha venido realizando en nuestra universidad, en todos los centros y facultades de la UGI y en diferentes titulaciones. De esta manera, desde el Vicerrectorado de Responsabilidad Social, Políticas Inclusivas e Igualdad, con la dirección de Óscar y su equipo y el apoyo de la Oficina de Cooperació al Desenvolupament i Solidaritat y de la Cátedra de Cooperación y Desarrollo Sostenible, se ha desarrollado un modelo de aprendizaje-servicio que pretende la adquisición de conciencia social en el alumnado. Este modelo de APS se centra principalmente en el análisis de las estructuras de poder y las desigualdades que perpetúan los problemas sociales, al mismo tiempo que anima al estudiantado a cuestionar dichas desigualdades, mediante la intervención sobre las mismas con sus acciones y sus conocimientos. En este campo, el profesor Óscar Chiva es un experto, ya que tiene una amplia experiencia en el campo de APS y, de hecho, es el vicepresidente de la Comisión de Promoción, Seguimiento y Asesoramiento en APS en la UGI. Y también es profesor titular del Departamento de Educación y Didácticas Específicas en el área de Didáctica de la Expresión Corporal. Además, desempeña su labor docente no solo en los magisterios de Educación Infantil y Primaria, sino también en el Máster de Formación de Profesorado de Educación Secundaria y en el Máster de Estudios Internacionales de Paz, Conflictos y Desarrollo. Además, Óscar es el coordinador del Grupo de Investigación en DAVANT, Enfoque de la Diversidad como Ventaja, y director del Grupo de Innovación Educativa SPIMEU, Seminario Permanente de Innovación Metodológica de la Enseñanza en la Universidad. Los principales intereses y líneas de investigación del profesor Chiva se centran en la mejora de la formación docente desde un enfoque crítico y transformador. De esta manera, este es uno de los principales motivos, además de su larga trayectoria en este campo, el que lo ha convertido en la persona idónea para coordinar el desarrollo y la puesta en marcha del modelo aprendizaje-servicio de la UGI. Bueno, no me extiendo ya más, doy la palabra al profesor Óscar Chiva, que nos va a hablar del aprendizaje-servicio como herramienta de promoción de la Agenda 2030. Cuando quieras, Óscar. Sí. Bueno, ¿me escolteu darrere? Sí. Vale, perfecte, sense el micro jo trobo que més còmode. Si m'escolten darrere, no? Ah, espera, la gravació. Vale, a esta distància funciona, no? Vale. Bueno, gràcies a Marc, gràcies a David, gràcies a la OCDS, gràcies a l'organització. Enhorabona a tots els que ha guanyat els premis i la veritat és que bueno, fer una intervenció darrere de tanta gent premiada tan brillant i després de la presentació que ha fet Marc fica a un, no sé, nerviós com a poc. No? Però bueno, jo trobo que el sentit d'aquestes reunions, d'aquests fòrums que fem acadèmics, no? Més que el fet de que vingui algú a contar-nos el que sap i la resta a escoltar, a mi m'agradaria fer una intervenció no molt llarga i que després en el moment del debat, si pot ser, intercanviem i d'alguna manera ens enriquim i procurem fer, no sé, un encontre que siga constructiu i que ens anem d'ací amb idees, amb il·lusió, amb ganes de treballar en la línia de l'aprenentatge servei. Aleshores, bueno, a priori, amb el títol, quan he muntat un poc el contingut per a la xerrada, doncs, bueno, parlarem d'aprenentatge servei i parlarem de com aquest té un encaix en l'Agenda 2030 que procuraré defensar i que sí que espero que després vosaltres, que entenc que la majoria deveu ser molt més expertes i experts en l'agenda que jo,
d'alguna manera siguem capaços de fer-hi ser diàleg perquè tant l'aprenentatge servei com l'agenda 2030 d'alguna manera isquen potenciats. I abans de començar voldria fer un parell de consideracions prèvies i inclús voldria llançar-vos la qüestió i preguntar-vos qui dels assistents sap què és l'aprenentatge servei, si podeu alçar la mà. Tres o quatre persones i algunes que sé que ho saben i no estan alçant la mà. Val. Algú vol s'atreveix a llançar un poc una definició, una descripció molt breu? No és obligatori. Bueno, la meva intenció era simplement que algú ho comentara i que vegem que n'hi ha... Sí, por ahí, has dit... Molt bé. Va molt ben orientat. Algú que vulgui añadir algun matís? Que no tiene por qué ser en clase, que también se puede dar en espacios informales como puede ser la calle. Pot ser en educació formal, pot ser en educació no formal. Alguna qüestió més? Al final jo vaig intentar parlar i segur que n'hi ha moltes qüestions que ens ajudaran a aprofundir, però simplement el que volia era llançar com a idea que tot el que jo vaig a dir a partir d'ara és relatiu, que n'hi ha moltes perspectives, no? Si l'aprenentatge servei fora aquest cilindre, en funció des d'on l'estem veient, cadascú veuria una cosa diferent. Hi ha diferents persones que el coneixem, però cadascú el veurà d'una manera, n'hi haurà gent que el veurà des d'una titulació, des d'una entitat d'educació no formal, altres el veiem des de la perspectiva formal de l'educació, és a dir, la qüestió és que procureu quedar-vos en el que vos pot ser interessant i anem a obviar allò que no ens puga servir, perquè entenc que som gent amb perfils diferents i que cadascú traurem unes coses de profit. Una altra consideració prèvia que ja vos he avançat és que a priori tota la xerrada està estructurada entorn a aquests tres eixos, no? L'agenda 2030, l'aprenentatge servei i com la universitat pot d'alguna manera a través de l'aprenentatge servei contribuir, no? O ser eixa eina, eixa ferramenta, com diu el títol de la conferència, per a promoure l'agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible. Però fonamentalment també, com vos dia, m'agradaria que fora una interacció entre nosaltres. Jo vaig a volcar la major part del temps explicant l'aprenentatge servei i després espero que siguem capaços de trobar si n'hi ha més fórmules que ens ajuden a potenciar tant l'aprenentatge servei com l'agenda 2030. I com a punt de partida, no, diguem, la mirada des de la que jo vaig a mirar el cilindre, la realitat, l'aprenentatge servei és la de professorat universitari. Jo al final la meva mirada en l'aprenentatge servei és com a docent en la universitat. Aleshores, quan han fet més altres cursos de formació de PDI, més xerrades sobre aprenentatge servei, moltes voltes he començat amb aquesta transparència. No sé d'ací quan sou professorat universitari, si podeu també alçar la mà. Prous, no? O vos... Val. Per als que no ho coneixeu, per arribar a la carrera acadèmica, per a ser professorat universitari ens fa falta com unes acreditacions que ens envien des d'ANECA, com un carnet que te dona la possibilitat de treballar o no com a docent a la universitat. I aquests diferents carnets els anem assolint en funció del currículum que anem fent i de com anem treballant. Però jo penso que tenir el carnet de professor universitari no és prou per a ser un bon docent universitari. No? Hi havia un publicista americà, crec que és, no sé com es pronuncia, Michael Levine, crec, que deia que tenir un piano en casa no fa que un siga pianista. Aleshores jo penso un poc, seguint aquesta metàfora, que tindre l'acreditació no necessàriament fa que un siga un bon docent universitari. Fa falta algo més. Sí? Faran falta moltes coses. Des de la meva perspectiva és fonamental, com a punt de partida, que ens preguntem si ens anem a dedicar a la docència universitària, què és per a nosaltres l'educació, què és l'educació en la universitat, on volem arribar com a docents, quina responsabilitat tenim, si entenem més l'educació com una fórmula per a perpetuar el sistema social o més bé per a transformar-lo, perquè són enfocaments molt diferents de l'educació, si formem ciutadania o només futurs professionals, si la universitat té la responsabilitat de formar els professionals del futur o els ciutadans del futur o tot junt, val?
i si som responsables del futur. Trobo que la resposta que cadascú doni a aquestes qüestions segurament serà vàlida, però el que no seria vàlid al meu punt de vista seria no fer-se-les. Si et dediques a la docència universitària t'has de qüestionar quin sentit té allò que estàs fent. Aleshores, cadascú pot donar la seva resposta, però trobo que és interessant fer-se aquestes qüestions. Sí? I és algo sobre el que, a partir d'ara, el que ens ve per davant, doncs anirem reflexionant per a donar resposta a la meva resposta. I per abreujar també, en els cursos que on tinc més temps per a xerrar, esta transparència ve precedida per un xicotet vídeo que mostra les principals fites científiques que la humanitat ha aconseguit per a generar un contrast i veure que després, a pesar de que som capaços de moltes coses positives com a humanitat, n'hi ha altres que encara estan pendents. Sí? Aleshores, en aquest vídeo d'uns 8 o 10 minuts, l'audiència pot veure com estem treballant i invertint en desenvolupar per a, pues no ho sé, fer viatges interplanetaris per a que la humanitat del futur tingui una segona oportunitat de viure en un altre planeta quan hàgim acabat en la Terra. S'està invertint en això. S'estan arribant avanços biomèdics impressionants. Se generen, bueno, igual ara dic alguna barbaritat, si sou especialistes d'això, però el que a mi em queda és que se generen com fulles artificials capaces de fer la fotosíntesi, se generen lentilles que són capaces d'implantar a les persones i veure en la foscor. Vull dir, coses que són realment espectaculars, no? Vull dir, com a humanitat, dius, hasta on hem sigut capaços d'arribar. I a la vegada, si som capaços de tot això, per què seguim sent capaços també de deixar que en el món hi hagi molta gent, moltes xiquetes, molts xiquets que seguisquen passant fam, moltes desigualtats per motius de sexisme, de procedència, de raça, de, bueno, seguint havent moltes persones refugiades que estan buscant ja a dia d'avui aquesta segona oportunitat, vull dir, no fa falta que invertim milers de milions d'euros per a fer viatges espacials quan realment ja n'hi ha gent, ja n'hi ha una part de la humanitat que necessita aquesta segona oportunitat a dia d'avui. Seguim, pues no ho sé, legitimant guerres, conflictes bèl·lics, com deia el company abans, no? Sense, bueno, pues sense mirar cap a un altre costat, sense entrar a analitzar a fons quines són les qüestions que ens porten a, o quins són els interessos que n'hi ha darrere d'aquestes guerres, d'aquests conflictes, seguim destruint el planeta, que és el que ens permet i ens dona la vida. Vull dir, si som capaços de fer tantes coses positives, si tenim tot aquest potencial, per què a nivell de ciutadania i de valors socials permetem que tot això ocórrega, no? Jo, com a mínim, com a professorat universitari, quan em plantejo aquestes qüestions que veiem abans, la resposta que trobo és que alguna cosa no estem fent, no estem fent bé o no ho estem fent tot el bé que se pot fer. I per això penso que podem demanar un poc més a la docència universitària, val? I ja veu que a poc anem cap a l'aprenentatge servei. Quines qüestions se poden demanar? Bueno, n'hi ha moltes. Al final jo tenia un temps acotat de 40-45 minuts per a xerrar i vaig apuntar algunes de les que a mi em semblen més cridaneres, més interessants, no? I que ens portaran a reflexionar això, sobre com l'aprenentatge servei pot donar resposta a algunes d'aquestes necessitats. En primer lloc, el fet de que a dia d'avui, per explicar què és un arbre, és una metàfora, s'entén, potser estem en el bosc i seguim necessitant una transparència, no?, de l'arbre o una diapositiva. Vull dir, necessitem còpies de la realitat per ensenyar què és la realitat, inclús a voltes quan ja estem en la realitat. Val? O quan ens costaria res i si era la realitat aprendre sobre certs aspectes, sobretot en les ciències socials. Vull dir, vivim en una societat en la que podem treballar i aprendre i venim a aprendre sobre la societat a una aula, al marge d'aquesta propietat o en un llibre d'aquesta societat o en un llibre o en un documental quan realment podríem ir i treballar directament en la societat. I això té, bueno, la justificació jo trobo que és que quan simplifiquem o reduïm la realitat, a aquesta diapositiva al final ens quedem en la vessant cognitiva, no? Aprendre coses que més o menys podem memoritzar, no? I que tenen que veure en la raó, que és un poc que va una tirada del sistema educatiu dels, diria jo, dels darrers segles. Però n'hi ha moltes qüestions en la realitat que potser no es poden recollir en aquests sucedanis de la realitat, en aquestes còpies que fem, no? En aquests, pues això, els manuals, els vídeos, n'hi ha coses d'un arbre
que no estan en una diapositiva. L'arbre probablement pot fer olor, podem fer respirar l'olor del bosc, l'olor dels pins. L'arbre, si el toquem, té un tacte, té una rugositat, albergarà una fauna, una flora, n'hi haurà un soroll al voltant de l'arbre, d'acord? És a dir, tindrà tota una sèrie d'elements sensibles, més enllà de la raó, que formen part de la realitat del que és l'arbre i que no estem tenint en compte en la docència universitària, perquè només ens estem centrant en quines parts té, com s'anomena cada part, com funciona cada part, però n'hi ha moltes més coses. I això també fa que molta gent, que potser se sentiria motivada per aprendre què és un arbre si poguera experimentar què és l'arbre en la realitat, potser per allò de només quedar-se en la part memorística, no se sent interpel·lada, no se sent atreta, i la societat està deixant de banda a molta gent que podria aportar molt i que com no s'ajusta al sistema o a lo que demana el sistema universitari, pues des de ben pronte, probablement ja en l'educació secundària, ja tiren cap a grups de diversificació, perquè si no eres bo memoritzant, al final pareix que no hagis de ser bon estudiant o que no tinguis res que aportar. Jo trobo que això en la universitat ja és hora que comencem a, com a mínim, plantejar-nos. I per això trobo que és interessant que si podem conèixer la realitat des de la realitat, igual millor que des dels sucedanis. Ràpidament també, jo criticaria això, no? L'educació necessita que tornar a retrobar-se amb el que és deberes. No? L'educació al final és contacte, no? Acompanyament entre persones, i en la universitat cada vegada més pareix que al final això se redueix tot a les estadístiques, als percentatges, inclús quan ens avaluen com a docents universitaris, tot acaba sent el nombre de voltes que l'alumnat entra a l'aula virtual o el nombre de... No, com que tot ho reduïm a indicadors objectivables que es puguen mesurar, bla, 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 i al final això deixa de banda doncs, molts enfocaments educatius que al final acaben no sent interessants perquè no es té en compte tota la feina que n'hi ha darrere, com en l'aprenentatge de servei, que al final podries fer invertir 10 vegades més temps, esforçar-te 10 vegades més del que exigeixen altres plantejaments, i després tot això no es tindria en compte ni hi hauria cap reconeixement. Aleshores trobo que això també és una qüestió a reflexionar. També el fet de les... Això, el món... Jo tinc ara dos xiquets en edat d'educació primària i me n'adone, no? que bueno, el tema de les pantalles, les tabletes, els ordinadors és una passada. No? I moltes voltes inclús per aprendre coses en les que no són necessàries, no sé, ni la connexió a internet ni res, és que n'hi ha vegades que simplement perquè emprem les noves tecnologies ja és com si som docents més innovadors, estem més al dia, com si som millors docents per estar gastant més aplicacions i més... I al final això també ens ho hem de plantejar, no? Perquè moltes vegades sí, internet et permet veure què està passant a les antípodes i estar informat de tot el món, però a la vegada, quan estàs veient això, el que estàs fent també és deixar de veure el que està passant al cantó del teu carrer o en el teu territori, en la teua ciutat, en la teua comarca, en la teua província. I trobo que en la universitat cada vegada estem més caient en això i estem deixant de veure què és el que està passant en el nostre context més proper. No? Trobo que això pues bueno, també és una reflexió que ens apropa cap a l'aprenentatge de servei. I per anar concloent ja aquestes primeres transparències que tenien la intenció de, bueno, pues de activar un poc la reflexió, i a veure si ens sentim interpel·lats i esteu d'acord en que algo cal canviar, doncs, bueno, jo aquesta transparència ja la vinc gastant, potser fa com 10 o 15 anys en diferents cursos, xerrades o a les pròpies classes del màster de secundària, que sempre és el mateix, sempre està un així explicant, n'hi ha que canviar això, però mai ho canviem, sempre tots ho sabem, però no hi ha res que al final acabi canviant, i l'aprenentatge servei, doncs, bueno, veurem com pot ser una opció. I en definitiva, trobo que una de les qüestions més importants que necessitem modificar és en la universitat és que l'èxit acadèmic no pot anar separat, no? Del compromís social i de la capacitat crítica, i és algo que tampoc està clar que puga passar. Perquè ho pot, avui en dia jo crec que pot haver ja gent que té molt d'èxit acadèmic i que realment a nivell social són verdaders monstres, que són la gent que legitima, que arranca les guerres, que s'aprofita de, pues, no ho sé, de fer sistemes piramidals per estafar a la resta, i aquesta gent trau matrícules en les universitats, és gent molt intel·ligent i que complís molt bé el que li està demanant el sistema. I què estem, no sé, creant ahir? Pues, bueno, això, monstres, segurament, algo no està funcionant. Per què? Perquè la universitat d'avui en dia no acaba de tindre clar
que el compromís social, que la capacitat crítica de l'alumnat, hauria de ser una qüestió que estiguera plenament integrada dins del que es valora, no?, de l'èxit acadèmic. I això és algo que també, bueno, pues l'aprenentatge servei d'alguna manera ens aporta. Per tant, bueno, no sé fins a quin punt estareu més o menys en desacord amb mi, però també fa molts anys ja que tots tenim clar el discurs, però ningú fa el pas endavant per a implicar-se i moure's i formar part d'aquest canvi, no? Aleshores, l'aprenentatge servei és una opció de plantejar el nostre procés d'ensenyament-aprenentatge que ja ens permet ser activistes en aquest sentit, no? I que ja ens permet actuar. Actuar com? Bueno, pues cal repensar com a docents universitaris el currículum, les matèries, quins continguts treballem, com es treballem, els rols que té l'alumnat en les assignatures, si ha de tenir un rol passiu i simplement estar pues ahí rebent el coneixement que imparteix el professorat, o si pot tindre un rol més protagonista i formar part de les decisions que es prenen. Cal pensar també en els rols del professorat, si té que ser la persona que sap les coses i ve a classe a impartir aquest coneixement, o si més bé pot ser un dinamitzador, un acompanyant, perquè el coneixement avui en dia ja està. En la intel·ligència artificial i en les bases de dades, el coneixement, el professorat mai podrà tindre tot el coneixement al que té accés l'alumnat. Aleshores, ser la persona que sap les coses trobo que ja no és el que s'ha de demanar al professorat d'avui en dia. És més bé la persona, ha de ser la persona capaç d'acompanyar, de guiar, d'orientar, de generar els escenaris per a que l'alumnat, tenint accés a aquest coneixement, pues, pugui construir, no?, el seu procés d'aprenentatge. També hi ha que repensar el rol de la institució, en aquest cas la universitat. Si la universitat ha de ser aquesta torre de marfil que està ahí al marge de la societat, no?, on només una èlit va i demés, o si pot ser una institució compromesa, que siga permeable als interessos de la societat i que hi hagi una interacció social més ampla, no? I en aquest sentit també la comunitat, el rol de la comunitat en l'educació. Potser també podem permetre que la comunitat entre. I en les ciències socials, per exemple, si volem ensenyar que és un arbre i estem al bosc, pues directament podem treballar en el bosc, o en la societat directament podem permetre que la societat entre a l'aula o l'aula isca a la societat. D'acord? Trobo que són qüestions que si les repensem, a poc igual estem solventant algunes d'aquestes deficiències que havíem detectat. I tot això es concreta així en la Jaume I, no?, a la universitat. Si barregem tots aquests ingredients, el rol del professorat, l'agenda 2030, l'alumnat, la comunitat i demés, en l'aprenentatge servei. L'aprenentatge servei és un enfocament educatiu, val?, que passarem a definir en més concreció, que d'alguna manera podríem dir que ubica el procés d'ensenyament-aprenentatge en un context real, de tal manera que l'alumnat aprèn el contingut, les competències, els resultats d'aprenentatge de les seues assignatures, a la vegada que en aquest procés d'aprendre està oferint una col·laboració social, combatint una injustícia social, ajudant a col·lectius vulnerats, d'acord, etcètera, etcètera. Contribuint d'una manera a aquesta millora social i d'una altra manera a una millor formació més compromesa cívicament, d'acord, amb el contingut de l'assignatura, siga la que siga la titulació des de la que s'aplique. Aquesta transparència simplement la deixava així perquè vegeu que l'aprenentatge servei no és una qüestió de quatre persones boges que estan ahí batallant, sinó que ja fa, no ho recordo exactament, no sé si és del 2020 o del 2022, no ho posa, però bueno, que des de la UNESCO, quan la UNESCO ja es planteja reflexionar sobre l'educació del futur, ens va convidar a escriure a l'aprenentatge servei, a la gent que sabien que estava investigant sobre això, perquè li interessava que en les línies de futur d'educació l'aprenentatge servei estiguera present, perquè entenem que és una fórmula que té aquesta capacitat, no?, d'ajudar-nos a transformar el futur. Com a, diguem, crèdit, darrere tenim institucions com UNESCO que avalen que l'aprenentatge servei realment té aquest potencial. Molt bé. I dins de tot això, com comentava Mar en la introducció, així a la Jaume I, estem tractant de configurar un model d'aprenentatge servei que recolzi a tot el professorat que ho estem tractant d'impulsar, que ens ajudi a conèixer-nos, a compartir experiències, a obtenir recursos, etcètera, etcètera. I per a fer això, doncs, comptant amb la participació de tot el professorat que ha estat interessat, hem construït un xicotet model i ara us conte breument quins són els principals principis del mateix.
A priori, entenem, així la Jaume I, que l'aprenentatge servei ha de ser un enfocament educatiu en sentit ampli, perquè n'hi ha gent que entén l'aprenentatge servei només com una metodologia, per altres és una filosofia, per altres és una forma d'entendre l'educació, n'hi ha moltes concepcions diferents. Al final, entenem que tot el món ha de cabre i per tant és un enfocament ampli, perquè ningú des que ja està fent aprenentatge servei a la universitat se senta fora. I en el fons l'aprenentatge servei coincidís, i això sí que té prou de personal, en una forma d'entendre l'educació, que és descobrir, interpretar i transformar la realitat. Per a mi l'educació és això, descobrir, ajudar a l'alumnat a descobrir, interpretar i transformar la realitat, i l'aprenentatge servei és una forma, no, una eina, una ferramenta que ens permet arribar a aquest punt. D'acord? Després també bueno, integra l'aprenentatge acadèmic i la col·laboració amb l'entorn sociocomunitari, això va de seu en l'aprenentatge servei. I posa molt d'èmfasi en l'anàlisi crítica i la comprensió de problemes i necessitats socials reals. Volem que n'hi hagi una anàlisi crítica i que l'aprenentatge servei no només siga contribuir a millorar alguns aspectes de la societat, sinó que l'alumnat siga conscient de per què aquesta injustícia s'està donant, o per què aquest col·lectiu té aquesta necessitat, per què aquest col·lectiu és vulnerat, quins grups d'interès, quins interessos n'hi ha darrere, què està subjaent a aquesta situació, no? Perquè n'hi ha gent que necessita que l'ajudem. I és també un principi, no?, molt important per a nosaltres. I tot això trobo que, bueno, de forma més o menys indirecta, s'alinea molt clarament amb l'agenda 2030. A poc a poc anirem també cap ahir. Este model estem arrencant-lo enguany, portem un any treballant sobre això, hem definit quina és bueno, pues la concepció d'aprenentatge servei que volem tindre a la Jaume I, ho hem fet de forma participada, comptant amb tot el professorat que ha volgut intervenir. Ens hem constituït en una comissió de treball i anem a intentar això, treballar per a conèixer quines iniciatives estem compartint els diferents docents que ens estem bueno, involucrant, tractar de compartir recursos, formació, reconeixement, que també és una qüestió important, etcètera, etcètera. Tot això està recollit en la web de la UCI, si en un moment donat no sé si tindreu a disposició el material, però vos passem l'enllaç, pegueu una mirada i podeu entrar en més profunditat. Jo d'ara vos comento simplement de la seva existència perquè vegeu que ara s'ha parat. No sé per què. Ara sí. No sé si... Vale, igual apunta ahí i és l'aparatet. Vale. Principis generals o pautes generals d'aquest programa que estem definint a la Jaume I sobre aprenentatge servei. Val. Crec que aquesta no era la primera, aquesta sí. En primer lloc, com us dia, volem activar projectes que siguin crítics o transformadors i que aposten pel canvi social i pel desenvolupament de la consciència crítica. I per què aquesta imatge que pareix que no tinga res que veure? Perquè és la metàfora clara del model d'aprenentatge servei que volem a la Jaume I. No volem donar el pa a la gent que té fam, volem donar-li la llavor del blat i ensenyar-li a conrear-lo perquè sigui capaç de fer el seu propi pa. No volem posar pegat allà on fan falta, perquè si no el que faríem seria contribuir a que aquestes deficiències del sistema se seguisquen perpetuant. El que volem és anar als llocs i ajudar a aquesta gent a que transformi la seva realitat. I això li diem pues bueno, un enfocament crític o transformador, i que la literatura de l'aprenentatge servei moltes voltes ho contraposa a enfocaments més tradicionals, més assistencials, més caritatius, val? Que no serien, diguem, els que més ens interessen així. D'una altra banda, també creiem en la implementació de projectes que cobrisquen les necessitats socials de l'entorn des de la perspectiva o des de la lent, o posant-nos les ulleres de l'agenda 2030, no? I dels objectius de desenvolupament sostenible. A dir, tota aquesta vessant social en la que volem contribuir l'anem a entendre i l'anem a articular a partir de la, no? dels objectius de desenvolupament sostenible. Això és una altra qüestió del nostre model. També, com us dia, és molt important per a nosaltres que existisca un procés de reflexió contínua a través de totes les fases, val? Perquè alguns models d'aprenentatge servei obvien la reflexió de l'alumnat. I al final l'alumnat sent que està participant com en un voluntariat que s'ha inventat ahir la professora o el professor de torn i ja està. No és això, l'aprenentatge servei no són pràctiques curriculars, no és voluntariat, és una forma d'impartir la guia docent, l'assignatura,
d'acord, en la que cal reflexionar, perquè a més si no n'hi ha reflexió, els aprenentatges no s'assolissen ni s'interioritzen de la mateixa manera, i moltes voltes, tot i ses qüestions socials i de més, no s'atenen. I al final l'educació, o vulguem o no, no pot ser neutra políticament, val? N'hi ha que tindre un posicionament, l'aprenentatge serveix se posiciona políticament, se posiciona sempre a favor de la injustícia, se posiciona sempre en contra de la injustícia, a favor dels col·lectius vulnerats, val? I això és posicionar-se, val? I no posicionar-se també seria, vull dir, tindre la intenció de no, jo és que faig una educació i jo no me vull posicionar perquè crec que no és la nostra tasca mesclar la política en l'educació. El que fa això s'està equivocant, perquè no posicionar-se ja és una posició, vol dir que me pareix bé com estan funcionant les coses i que per tant pues bueno, decidís que continuen així, i això ja és una posició política. Aleshores és inevitable que ens posicionem, i l'aprenentatge de servei es posiciona això, en contra de la injustícia, a favor dels col·lectius vulnerats, val? I de la, pues això, del compromís social. I per últim, volem que el nostre, bueno, que els nostres programes d'aprenentatge servei d'alguna manera incloguen els interessos legítims de tots els agents, és a dir, que no siga una qüestió on amb cert paternalisme el professorat o l'alumnat, la institució, arribe a cert col·lectiu i li diga: mira, jo sé que tu necessites això i te vaig a aportar esta ajuda i sols espere de tu que m'ho agraïsques. No, això no és la qüestió. La qüestió haurà de ser, anem a sentar-nos, perquè creiem que tots tenim coses que ens poden vindre bé a tots, podem compartir, podem col·laborar, a mi em podeu ajudar formant els meus alumnes i jo crec que et puc ajudar d'esta manera, però tu compta'm quins interessos tens tu, jo et compte els meus, i aquells que siguin legítims i universalitzables doncs ens ajudaran a configurar el nostre programa d'aprenentatge servei, i els que no o tinguin un caràcter més estratègic o això, doncs ja valorarem si se queden dins o se queden fora. Però volem que els nostres aprenentatges serveis donen no sé, importància a tots els agents, i que tinguin una participació autèntica i no simplement que estiguin ahí de com a espectadors i ja està. No volem, per tant, enfocaments paternalistes o etnocèntrics o això, sinó que volem construir des de totes les parts els projectes. No sé com anem de temps, ara m'havia previst contar-vos un exemple. Bueno, jo crec que sí que dona temps, perquè després ja queda poc. 5 o 10 minuts? 15, perfecte. M'havia plantejat contar-vos un exemple per a que tot això que vos acabo de contar, aquells o aquells que no coneixeu molt, pues que ho pugueu veure aplicat a la docència d'una assignatura i ho vegeu, pues bueno, aterrat, diguem, a la realitat. Com ha dit Marc, jo soc profe de l'àrea didàctica de l'expressió corporal, que té que veure en l'educació física, d'acord? I en l'activitat física, i això és una experiència que hem dut o que portem reeditant doncs, vora 14 o 15 anys, des que jo estic així a temps complet, i abans en la Universitat de València, que comentava en una companya que abans de fer esta tentativa d'institucionalització ja fa 10 o 15 anys que la vam intentar portar allí a terme també. I bueno, és una assignatura, en este cas, del grau de mestre d'educació infantil, val? Que s'anomena Jocs motrius i expressió corporal en educació infantil, i que dins dels continguts, com diu el títol de l'assignatura, té que veure en formar el nostre alumnat, que són els mestres i les mestres del futur, en bueno, estratègies que es permeten portar a terme classes d'activitat física de forma lúdica que milloren la competència motriu de l'alumnat d'edats compreses entre els 0 i els 6 anys, que són les etapes d'infantil. Què passa? Que dins d'aquest temari tenim qüestions relacionades amb l'atenció a la diversitat, en la inclusió a l'aula i demés, que ens permeten relacionar aquests temes en concret amb unes necessitats de certs col·lectius de la província de Castelló. Hi ha col·lectius, hem treballat en l'associació Síndrome de Down, en associacions relacionades amb, que col·laboren amb xiquets i xiquetes amb Asperger, que ara és el TEA de nivell 1, trastorn de l'espectre autista, vull dir, moltes associacions de xiquets amb diversitat funcional, no?, amb discapacitat, que a la província de Castelló, entenc que serà perquè no deuen haver-ne suficients com per a que siga rendible, per a que cap empresa munti aquestes extraescolars, perquè a mi em consta que en València això sí que hi ha empreses que ho fan i funciona, i per tant allí no aniríem a fer aprenentatge servei perquè estaríem fent competència deslleial a aquestes empreses, però així és una necessitat, no existís una oferta d'activitats extraescolars que s'ajusten a les característiques de motricitat que necessiten aquestes xiquetes i aquests xiquets.
I aleshores nosaltres oferim aquesta oferta extraescolar a aquestes famílies, a aquests xiquets, a aquestes xiquetes que no poden gaudir d'això, que entenem que és un dret, però que l'administració no s'ha encarregat de fer possible. Aleshores, els nostres alumnes, part del temari de l'assignatura, l'assolixen fent aquestes experiències, aquesta experiència d'aprenentatge servei. Aprenem la teoria, en la teoria de l'assignatura, ho posem en pràctica, en les pràctiques de l'assignatura, i ho posem en pràctica en la realitat, els dissabtes pel matí, que venen així, o alguns anys ho han fet un parell de dies per la vesprada, de tal manera que els xiquets venen així totes les setmanes i l'alumnat, establim torns rotatius, o cada any ho fem d'una manera, perquè com cada any som molta gent organitzant com serà el programa, cada any el programa és diferent. Però bueno, el cas és que el nostre alumnat dissenya, executa i avalua sessions d'activitat física d'allò que té que veure en el contingut de la seva assignatura per a aquestes xiquetes i aquests xiquets que venen així i tenen aquesta oferta extraescolar. D'acord? I a la vegada establim processos de reflexió que a voltes fem que coincidisca l'alumnat en els pares de les xiquetes i els xiquets o en la gent de les entitats en les quals col·laborem, etcètera, etcètera, i això enriquís molt la formació del nostre alumnat en molts àmbits. D'una banda, perquè l'aprenentatge que adquirixen és molt més competencial, s'aclareixen a resoldre els dubtes i a conèixer les característiques d'aquests xiquets i xiquetes en el bosc i no a través d'una transparència. Vull dir, ells no viuen què és el TEA perquè se ho llitgen del DSM, se diu? Sinó que ells entenen que és el TEA perquè treballen fent les seues classes d'educació física amb xiquets i xiquetes amb TEA, que prèviament sí que se ho han llegit i sí que ho han treballat en classe, però la seva experiència quan acaba l'assignatura és que el que diu el DSM és el complement, perquè l'important és l'experiència que han tingut amb les xiquetes i els xiquets. Aleshores, i també, bueno, no només a nivell tècnic, sinó també aprenentatges, com diem abans, a nivell polític, a nivell social, estos mestres del futur coneixen les dificultats, les vivències que estan tenint els pares, saben el que significa ser un pare o una mare d'un xiquet amb TEA, com de cansat, com de frustrat, no? com de difícil és. I quan ells siguen mestres a les escoles i reben els pares d'aquests xiquets, segurament l'actitud que tindran serà diferent de la que tal volta estiguen tenint ara. I els pares també agraeixen que els mestres del futur tinguin aquesta experiència, perquè no volen que els xiquets o els pares del futur repetisquen algunes experiències que estan tenint avui en dia amb els mestres que no han tingut una formació en este sentit. I d'alguna manera això tanca el cercle. Al final fem una jornada de reconeixement, reflexionem, l'alumnat a través de diferents treballs d'un portafoli recull evidències, fa un diari, ens reunim, ens entrevistem, bla bla bla, obtenim informació suficient per avaluar-lo. I és una avaluació que no només compta o que no és només la nota numèrica que li dona el professorat, sinó que és també els comentaris dels pares o de les mares. Quan al final de cada dissabte en la reflexió, per molt mal que s'hagi eixit la sessió, perquè la seva percepció sempre és que no han assolit els objectius, que han eixit coses que s'havien preparat que no han eixit, però bueno, la nostra reflexió sempre és que l'avaluació real de tot això, més enllà de que jo vos pugui posar un 8, un 7 o un 10, el dissabte que ve veurem si venen els xiquets. Si venen els xiquets segurament els ha compensat, i si els ha compensat segurament hem aprovat la sessió d'avui. I tots els dissabtes fa 10 o 12 anys que els xiquets van venint. Això és una avaluació que igual és més significativa que el que jo us puc donar en una nota. No? O quan una mare ve i li explica als mestres en formació que per anar a escola els xiquets no volen alçar-se i volen quedar-se dormint, però que els dissabtes quan han de vindre així a les 7 del matí ja estan allà estirant de la manta per a vindre a jugar a la sessió de xocs. Això també és un feedback, no? una avaluació que rep l'alumnat, que té més significativitat a lo millor que el 7, el 8 o el 9 que jo us puga posar. O infinits comentaris dels pares de les mares, de coses que aprenen els xiquets que pensaven que no aprendrien, o dels propis xiquets, o de quan es troben a lo millor en la salera i a 50 metres el xiquet saluda i va corrents i t'abraça, doncs a lo millor això val més que tindre un 10 en una assignatura. I quan tu saps això, quan estàs preparant la sessió del dissabte que ve, ja no estàs pensant en un treball que el profe guardarà en el calaix, estàs pensant en una sessió que aquests xiquets hauran de viure. I a lo millor ahí la forma d'afrontar aquesta sessió i aquest procés d'aprenentatge és diferent. Val? Això és un poc el que pensem que aporta l'aprenentatge servei. I ja per anar concloent, tot això com ho concretem en l'Agenda 2030, en els ODS? Bé,
Ho diu la literatura, nosaltres ho hem revisat i entenem que després de tot el que vos he contat, que vull pensar que és suficient perquè vos feu una idea de què és l'aprenentatge servei, podem coincidir en que indistintament de l'àrea de coneixement des de la que treballem, hi ha una sèrie d'ODS que els anem a, que són, diguem, formen part de l'ADN de l'APS, de l'aprenentatge servei, no? L'ODS 4, no? La defensa d'una educació inclusiva, equitativa i de qualitat va de seu amb l'aprenentatge servei. El combatre la desigualtat i la injustícia social va de seu en l'aprenentatge servei. La defensa i la promoció de la pau i la justícia també són fites a les que contribueix directament, no? De manera més o menys indirectament, l'aprenentatge servei. I després el DESA, no? Les aliances per assolir els objectius. En aquest cas, aliances entre les institucions que participen. Poden ser les entitats socials de la ciutat, amb la universitat, per exemple. Al final treballem fent vincles i construint aliances entre les diferents entitats, generant convenis, etcètera, etcètera. Aleshores, diguem, puc ser d'enginyeria, puc ser de biologia, puc ser d'educació física, puc ser de literatura o d'arts plàstiques, però si faig aprenentatge servei, segurament allò de tots compartim el discurs i és el moment d'actuar, si fem aprenentatge servei ja estem fent ese pas d'actuar que veiem abans, val? I ja estem assolint com a mínim segurament pues una xicoteta contribució a estos 4 ODS. I després, segurament, en funció de la branca de coneixement en la que ho apliquem, del grau, de l'assignatura, etcètera, etcètera, pues treballarem en altres. Nosaltres, per exemple, específicament treballem amb l'ODS 3, salut i benestar. Els xiquets i les xiquetes i les famílies en les que nosaltres estem treballant també estan rebent i se servei. I no ho he dit abans perquè no tenim temps, però bueno, el nostre grup d'investigació al final s'encarrega d'analitzar i avaluar els efectes que té l'aprenentatge servei. I al final no només hem analitzat els efectes que té sobre l'alumnat universitari, on així a molt a grans trets vos puc dir que els anàlisis ens diuen que no aprenen més que en altres plantejaments, però tampoc aprenen menys i que sí aprenen diferent. Aprenen de tal manera que són més capaços de resoldre problemàtiques relacionades amb allò que estan aprenent, és a dir, no memoricen, però són capaços de resoldre situacions problema millor que els altres. I a més també, algun xicotet d'estudi longitudinal que han fet, els indicis apunten a que l'aprenentatge potser s'ha quedat més temps amb l'alumnat, d'acord? Perquè no m'ho he estudiat, ho he ficat en l'examen i 3 anys després se m'ha oblidat, sinó que aquestes experiències que he viscut les he apreses i ja perduren. Val? I després, a banda, també hi ha un complement en aquest aprenentatge que té que veure en tot aquest vessant social o de generació de la identitat personal. No? Les escales de valors de l'alumnat es mouen quan participen en aquestes iniciatives, comprenen pues, bueno, estos col·lectius com viuen i per què estan, no sé, per què se senten vulnerats, per què l'administració diu que fa però realment senten que no fa prou. No? Pues totes aquestes qüestions també les aprèn l'alumnat i això també té que veure amb la professió, en aquest cas de ser mestre o de ser mestra. Pues indistintament des de la branca de coneixement de l'assignatura que treballen, treballarem uns o altres. I com vos dia, nosaltres hem analitzat com aprenen els alumnes, però també podem analitzar com se treballa la vessant social i hem obtingut resultats i hem analitzat com els nostres xiquets i les nostres xiquetes han millorat algunes qüestions relacionades amb la seva motricitat i com la percepció de les famílies que va a la universitat també ha canviat i la percepció de les famílies que va als mestres i la formació dels mestres també ha canviat. Val? És a dir, allò que estem fent té uns efectes que podem mesurar més o menys i per tant podem dir que contribuís a l'assoliment dels ODS. No és només una intuïció, sinó que al final ho analitzem, ho investiguem i obtenim evidències que ens ajuden a recolzar aquestes afirmacions. Sí? I com ho sabem, el que fem és demanar o en aquest model que estem generant per a la Jaume I, que quan el professorat que vulgui participar o incloure's dins d'aquest marc vulgui fer aprenentatge servei, la vessant social del mateix la interprete, diguem, la pense, la veja en el marc de l'agenda 2030. No? I que quan jo vaig a fer un aprenentatge servei i haig de dissenyar pues, el meu programa, en la part social revise quins ODS vaig a estar treballant i a partir d'ahí fer l'execució del programa i quan acabe recuperar ixa planificació inicial i veure fins a quin punt els he assolit, no els he assolit, quins he treballat i no tenia previst o quins sí que tenia previst i no he arribat a treballar, però que d'alguna manera no es quede només amb
crec que algo hauran après i crec que algo debe haure fet de la societat, sinó que ho hem de mesurar i per tant hem de, en la planificació, dir quins ODS prèviament anem a treballar i en l'avaluació hem de donar resposta a quins ODS o fins a quin punt crec que he pogut contribuir.